L'Ajuntament ha fet aquest dilluns un reconeixement al restaurant Can Bolet. Ha tancat recentment les portes després de 60 anys servint paelles a veïns i turistes. Un establiment de tota la vida amb tres generacions de la família Agustí al capdavant. Ens costa per molts clients d'aquí a Lloret i de fora de Lloret, que ja t'ho dic, més que clients, com he dit aquí, també eren amics, que t'ho diuen, que és una pena, que érem, doncs, com heu dit vosaltres, un referent. Bueno, penses en la família, en com és aquesta feina també, que és molt maca, però també és complicada en el sentit de la família, i llavors vam decidir que, bueno, que havia arribat el moment i que volíem això, uns jubilar-se i descansar, i els altres pues, mirar més per la família. Durant més de 60 anys ha estat al peu del canó donant dinars i sopars a moltes generacions de lloretencs i de visitants, i per tant un agraïment enorme en nom del poble de la ciutat de Lloret, i també doncs, és una pena doncs, perquè un establiment emblemàtic, i per tant avui o des de fa uns mesos Lloret de Mar és una mica menys autèntic perquè Can Bolet ja no hi és. Les paelles de Can Bolet, així com arrossos de tot tipus, han estat els plats estrella d'aquest restaurant que va obrir portes l'any 1961 en el centre de Lloret. Ha tancat el novembre passat i a partir d'ara la família Agustí inicia una nova etapa allunyada de l'hostaleria i la restauració.